l'Horta de València, Paula Patricio Lloria, excelentíssima alcaldessa de l'Alaquàs, Elvira García y Campos, Corporació Municipal, festers, falleres majors, retxines, clavareses i clavaris, presidents, mitjans de comunicació, amics, veïns de l'Alaquàs, a tots i a totes, benvinguts i gràcies per estar presents en un dels actes més importants de l'Associació Cultural L'Horta de València, l'entitat que treballa des de fa 10 anys sense cap ànim de lucre per amor a nostra terra valenciana i per la defensa, recuperació i promoció del ric patrimoni festiu i cultural de l'Horta. Enguany, per a proclamar la que serà la futura màxima ambaixadora de la Vega Valenciana, hem triat l'històric castell d'Alaquàs, ja que enguany celebra també un any molt important, el 100 aniversari de la seva declaració com a monument històric. Es tracta d'un dels edificis més importants de la comarca de l'Horta, tant per la seva tipologia edilícia com per la seva antigüetat. El Castell Palau d'Alaquàs, Castell de les Quatre Torres o Palau dels Aguilar és una de les mansions nobiliàries impulsades en l'època de la decadència feudal del segle XV. El 3 de gener de 2003, amb el suport i l'aprovació de totes les administracions públiques, l'Ajuntament va aconseguir l'ocupació del monument, moment que va suposar un esdeveniment històric de gran transcendència, ja que després de segles de propietat privada, el monument històric més emblemàtic de la nostra ciutat passava a les mans dels ciutadans i ciutadanes d'Alaquàs. El 28 de febrer de 2003 es van obrir al públic per primera vegada les portes del castell, a tots els ciutadans i ciutadanes, iniciant així una nova etapa, esdevenint un dels principals centres culturals de la comunitat valenciana. En pocs temps van ocupar les principals sales exposicions de pintura, escultura i fotografia del moment, així com en el seu claustre on es va realitzar una extensa i important programació teatral i musical. Volem donar nostres més sinceres gràcies a l'Ajuntament d'Alaquàs per la seva col·laboració en la cessió d'este emblemàtic i senyorial edifici. Col·laborar en esta entitat és apostar i recolzar la imatge de l'Horta i de que la seva màxima representant siga proclamada en un lloc digne i merescut per la seva llavor i a la fi per tot el que el càrrec simbolitza. Este històric castell, junt a tots vosaltres, serà testig del merescut homenatge a l'actual reina de l'Horta de València i proclamarem a la seva successora. Un acte que, com ja hem estat acostumats a esta entitat, estarà ple de valenciania, protocol i emotivitat. Esperem que siga un acte del vostre agrat i gotgeu al sentir el màxim esplendor de les nostres tradicions valencianes. Per a començar l'acte, rebrem al fundador i president de l'Associació Cultural L'Horta de València, en Manuel García Pardo i Suárez. cuyo fi és la recuperació de les festes i tradicions de nostra volguda Horta Valenciana. Queda ja lluny d'aquell primer acte que es va realitzar per difondre de nostres arrels. Des de llavors és infinita la teva activitat per aconseguir que aquesta entitat estiga present en multitud d'esdeveniments, per tot el nostre territori, fins inclús fora d'ell, tornant a l'Horta la seva memòria festiva i cultural que ja porta 10 anys siguent una realitat. Et donem els ànims i les forces per a que continuïs lluitant i treballant per molts anys més, per a aquelles festes de carrer que neixien del pensat i fet, a la fresca, baix el porxo d'una barraca o alqueria, com és el cas de la festivitat de la Immaculada, entre altres, que cada any tornem a fer brillar amb més força i valenciania. Gràcies a aquesta entitat, la que tu, Manuel, en la teua il·lusió i ganes, vares fundar junt al càrrec de Reina de l'Horta de València, que és l'encarregada de representar nostra Horta a tots els actes al que aquesta entitat és convidada. Valencians i valencianes, festers i festeres, amics tots, alcem-nos per a rebre en un fort aplaudiment a la Reina de l'Horta de València 2018, la senyoreta Paula Patricio Lloria.
perquè te'n vas a despedir d'un magnífic regnat que has sabut dur amb molt d'orgull i responsabilitat. En mostra d'agraïment, t'hem volgut preparar este merescut homenatge que esperem que siga del vostre agrat. Anem a donar pas als nostres balladors Cristina i Juan, que ens interpretaran el bolero de Campo Ortiz.
gràcies, Cristina i Juan, per fer-vos disfrutar del vostre any. Paula, encara que dur, és un dels moments més importants del teu regnat, que encara que finalitza l'acte d'exaltació en octubre, és moment de fer balanç de tot el viscut i de donar les gràcies a tots aquells que han fet del teu regnat una realitat. Paula, és el teu moment. Distingit públic, alcaldessa de Alaquàs, diferents autoritats municipals, president de l'Associació Cultural de l'Horta de València, cor d'honor, festers de l'Horta, falleres majors, regines i presidents de diferents falles i associacions, representants de festes germanes, familiars, amics i en especial futura reina de l'Horta 2019. A tots bona vesprada. Gràcies per estar avui així acompanyant-nos en este tan senyalat dia. Es un placer compartir en vosotros estos momentos. Bueno, fa un any jo estava en el castell d'Albalat dels Sorells, dalt, esperant que me donaren pas a baixar per l'escala, plena de nervis i emoció. Avui la situació no ha canviat molt. Esta vegada, a banda d'estar nerviosa i emocionada, estic satisfeta i orgullosa. Ha sigut tota una experiència plena d'emocions, de gent meravellosa, d'aprendre i redescobrir lo enamorada que estic de la meva València, de la seva gent i, com no, de la seva horta. No sabia com començar a redactar el conte del meu regnat, ni que emocionant pàgina destacaria més. De veres que ha sigut molt intens. Ho intentaré. El conte començaria en un castell, com les princeses, bueno, en este cas com una reina. En un castell de l'Horta va començar tot. Però el dia que vaig sentir de veres que era la reina de nostra horta va ser quan van arreplegar-me en un cotxe de pel·lícula. Sí, estic parlant del dia de la meva exaltació. Encara me pareix sentir la música de la banda en directe, l'amor de la meva gent, la dolçor de Carla, la reina de Castelló i, sobretot, el calor dels festers de l'Horta. Però, clar, si acabarà ahir, no estaria contant tot el que l'Horta m'ha oferit este any. El passeig en barca per el Palmar, després de replegar-me en una barraca a ritme dolçaina el dia de la Immaculada. El olor d'Ixa masclitar des del Vélez Events després d'un passeig per el mar en els nostres amics de Mundo Marino. La sensació de pujar a la passarel·la de diferents teatres i sales saludant com a reina. L'alegria d'involucrar-me en les festes i tradicions de la nostra terra. I seguiria enumerant, però la gent que mos seguís on anem sabeu la gran quantitat de sorpreses i moments inigualables que hem passat este any. No podria deixar de destacar la sort de conèixer falleres majors, regines, associacions, madrines, representants de festes germanes que hem tingut l'enorme plaer de conèixer. Gràcies per fer-me sentir en ma casa i obrir-me les vostres portes. En tot conte n'hi ha companys d'aventures, gent que acompanya i que és vital per a que el conte siga encara més especial. En el meu conte apareix una persona vital i especial. Sí, eres tu, Manu. Pacient, detallista, divertit, incansable. El meu company d'actes, presentacions, concertes en el cotxe. Gràcies per tot el que has fet, els detalls que has tingut en mi a lo llarg de l'any. Vals moltíssim i espero poder seguir disfrutant de la teua companyia, et vull artista. Per últim, acabaré el conte en una estupenda successora, una persona que dona tot per els demés, una dona lluitadora, encantadora, divertida i que contagia la seva alegria a tot el món que té la sort de trobar-la per el camí. Paca, has sigut este any una companyera de les que animen i te fan sentir encara més especial. Ara me toca a mi fer-te a tu sentir el que en uns moments vas a ser, reina de l'Horta de València 2019. Me tindràs per a lo que vulguis, t'acompanyaré on faça falta i te voldré un poquet més. Disfruta molt i viu al màxim, però jo crec que això tu ja saps fer-ho molt bé. Gràcies de nou a tots per acompanyar-me este any, especialment a la meva família, per aguantar el no parar, les meves emocions, els canvis de tratge. Gràcies per ser el suport d'este somni. No podria parar de donar les gràcies de veres. Així que canviaré a dir enhorabona a tota l'Associació Cultural de l'Horta per estos 10 anys. Enhorabona, Paca, i que visca la reina de l'Horta, que visca l'Horta i que visca València. Paula, has fet un magnífic discurs de despedida.
no oblides que has deixat una gran empremta en el cor dels valencians. Mai podrem oblidar-te i t'estarem eternament agraïts per haver sigut la nostra màxima representant. Un càrrec més que merescut. El teu nom està escrit ja en lletres d'or en la història viva de l'Horta de València. I en esta ocasió, per a mostrar-te el seu suport i estima, han vingut part de les falleres majors i representants de festes germanes de diferents punts del Regne de València que han compartit regnat amb tu. Doneu-los pas. Que quede constància, passin els anys que passen, del teu meravellós regnat. Gràcies i fins sempre. Despedim en un fort aplaudiment als representants de festes germanes de l'any 2018. Ara Manuel és el tutor. Bona vesprada, excel·lentíssima reina de l'Horta de València, Paula Patricio Lloria. Benvinguts tots i gràcies per estar avui presents recolzant-nos un any més en este acte tan important com simbòlic, pues significa l'obertura del nou cicle festiu de l'Horta Valenciana. Una horta històrica com rica i tan nostra, pues este paisatge ens identifica als valencians. És part fonamental de nostra senya d'identitat. És motiu d'orgull dels valencians i dels nostres avantpassats llauradors, que varen fer amb molt d'esforç de nostra horta un mosaic de colors, formes i perfums. Va ser motiu d'admiració de poetes i pintors, i encara ho és de milers de forasters que visiten el nostre territori i es queden meravellats per la bella de la nostra horta, de la seva arquitectura, d'alqueries, palaus, castells i barraques, la seva gastronomia, com la seva internacionalment coneguda paella valenciana. I és que un dels millors refrescos mos els dona a nostra horta, què dir de l'orxata acompanyada d'eixos deliciosos fartons, o d'un refrescant suc de taronja. No podem deixar de costat el seu sistema de regadiu aportat pels romans i millorat pels àrabs. Unes séquies principals regides pel Tribunal de les Aigües, declarat en l'any 2008 Patrimoni de la Humanitat. Una horta tan rica com la imatge que han donat sempre les seues llauradores, ataviades en el tratge de festa. Com deien els poetes d'estes, tenien més aspecte de regines que de campesines. I així varen voler deixar-les plasmades en llibres, poemes, quadres i fotografies, en el marc d'una horta exuberant, fructífera, viva i festiva. Paula, durant tot aquest any 2018 i encara et queda fins a plegar a l'exaltació al mes d'octubre, has tingut i tens l'honor d'ostentar el càrrec que tota dona valenciana que sent el cor, la seva terreta volguerà ocupar. Un càrrec enriquidor,
pues t'ha costat a les festes grans de la comunitat valenciana, com dels seus barris i pobles, per a conèixer de prop a la seva gent que les fa possible. Has pogut veure com en sacrifici i en il·lusió una entitat com la nostra defèn i promou nostra essència, sent enguany tu la principal protagonista d'esta història, que mai acabarà, lluint les teues millors gales acompanyada sempre de les festeres de la teua cor d'honor. En elles has viscut experiències úniques que se t'han brindat al llarg del teu regnat i que esperem que sempre les recordes en un somriure. Com et vàrem dir al principi del teu regnat, els nostres desitjos són fer-te i disfrutar i que sigues immensament feliç. Esperem que ho hagis sigut i que continues amb nosaltres fent créixer aquesta història, que sens dubte tindrà molts bons moments que contar. Paula, sentiste orgullosa d'este càrrec i mai oblides que durant tot un any sigueres emblema de València i que has fet arribar als valencians i forasters en cada acte al que has acudit que l'Horta és molt més que creïlles i lletugues o un espai negociable per a l'especulació, que ser la representant de l'Horta és ser l'ambaixadora de lo millor de València, de nostra cultura i tradicions. I nostra essència valenciana ja porta gravat per sempre en lletres d'or el nom de Paula Patricio Lloria, reina de l'Horta de València 2018. Gràcies per ser la nostra representant. Paula, ara és moment de donar continuïtat a la història de l'Horta de València, que està molt viva i que som molts els que ens preocupem i valorem este únic i especial jardí valencià. Valencians i valencianes, de tot el regne de València, forasters i amics tots, en nom de l'Horta tinc l'honor de proclamar i proclame com a reina de l'Horta de València del 2019 a la senyora Francisca Garrote i la Torre. Francisca, en nom dels tercers de l'Horta i dels valencians, et dono la benvinguda i et desitgem de tot cor un esplèndid regnat. A partir d'este moment es comences un nou capítol d'esta entitat, avui s'inicies un dels regnats en més encant i valenciania. Enguany seràs la màxima ambaixadora de l'Horta de València i què millor que tu, una dona compromesa en les festes i tradicions de nostra terra, treballadora activa en totes les activitats que esta entitat organitza. Eres propera, divertida, fas pinya en tots nosaltres i unisses fent-te de voler. Tant tu com jo tenim dos estrelles que de segur estiguen on estiguen. Ells volem molt feliços, disfrutant de lo que més ens agrada. Així que te demane que rigues, balla, disfruta, emociona i assolis cada instant del teu regnat, junt a la teua estimada cor d'honor, que estaran sempre fent-te costat, escoltant-te davant
el teu pas, ferm i orgullós, per ser representant de la millor terreta del món. Per fi ha plegat un dels dies que tant esperaves del teu esplendorós regne. Ser reina de l'Horta de València és representar tot valencià, les nostres més pures arrels, nostra llengua i costums ancestrals, les que més ens identifiquen com a poble i ens fan sentir orgull per la nostra terra. T'espera un any inolvidable, ple de vivències úniques, disfrutant de lo que més t'agrada, pues et vestiràs en les gales del platge de llauradora, en infinitat d'actes, arreu de tota la comunitat valenciana, coneguent les festes i tradicions dels nostres pobles. Te sentiràs sempre ben acollida, ja sigui en un casal fester o en un ajuntament com el d'Alaquàs, on ens han obert les portes del castell dels alaquatsenses, per a poder donar inici al teu somni, del que t'aconselle que no et pergues res del que este càrrec et regala. Encara que hi hagi moments de cansanci, pensa en tot allò que representes, que és el que més estimes, i l'afrontaràs en l'alegria i en il·lusió. Tens tot el nostre suport, estarem pendents per a que no te falte de res. Enguany et toca brillar més que mai. Que el teu somriure siga el teu permanent companyer de viatge i sentir-te més orgullosa encara de ser valenciana i que tots, al veure desfilar, diguen «Ahí va la reina de l'Horta de València 2019, Francisca Garrote i la Torre». Per a finalitzar el meu discurs, vull donar les gràcies a tots els que han col·laborat i fet possible este acte, especialment a l'Ajuntament d'Alaquàs, a la seva excel·lentíssima alcaldessa Nalvira García i Campos i Corporació Municipal, a les nostres festeres i festers de l'Horta, a les presentadores Esther i Cristina, al tècnic de so, Miguel, càmera i als balladors de danses valencianes, Cristina i Juan. A tots vosaltres gràcies per estar ací i compartir este moment amb vosaltres. Francisca, és el teu moment. Pots dirigir-te als valencians per primera vegada, con la seva retina. Buenas tardes a todos. Bueno, lo primero dar las buenas tardes a todos y dar las gracias y la bienvenida a este acto que se ha preparado con tanto cariño. Darle las gracias a la alcaldesa del Ayuntamiento de Alaquàs por habernos cedido este castillo para celebrar el acto de mi proclamación. Muchísimas gracias, de verdad, porque es un lugar con encanto. También dar las gracias a Play Radio, que siempre se acuerda de todos nosotros. Y ahora ya sí que me gustaría saludar en especial a Paula, reina del Horta 2018. Me ha encantado conocerte. Y a Manu, presidente de la asociación, que siempre está muy pendiente de todos nosotros, en especial de nosotras, las reinas. Para mí este va a ser un año muy especial, porque se me ha brindado la oportunidad de ser reina del Horta 2019 y todo lo que eso conlleva. Está siendo, de momento, una tarde llena de nervios y de emociones. Este año es el 10º aniversario de la asociación y eso hace que aún sea para mí más especial, por todo lo que eso conlleva, ya que voy a representar a todos los actos, en todos los actos donde acuda a la Huerta Valenciana. Hoy más que nunca me siento súper orgullosa de ser valenciana y de pertenecer a esta asociación que se preocupa por la huerta, sus costumbres, juegos y tradiciones, intentando recuperar aquello que se ha ido perdiendo, como por ejemplo la procesión a nuestra patrona, la Inmaculada. Hoy comienzo esta andada cogida de la mano de mi hijo Marcos, que desde el primer momento me ha dado todo su apoyo y ánimo para que disfrute al máximo de todo lo que voy a vivir y conocer este año, que para mí ya está siendo especial. A mi familia, a mis amigos, a mis festeras y festeros, que ya os considero míos, pero bueno. A los representantes de la fiesta y a todos los que hoy habéis querido acompañarnos en este acto
tan importante para mí. Muchísimas gracias, de verdad, de todo corazón, gracias, gracias, gracias. Francisca, et done l'enhorabona. Et desitge que sigues molt feliç en el teu regnat. Esperem que ara t'agrada esta sorpresa. Avant, Cristina i Juan. Gràcies de nou, Cristina i Juan. Gràcies. A continuació, voldríem comptar en escena en totes les falleres majors, presidents i clavaris convidats. Des de Castelló tenim els màxims representants de la gallata número 18. Cremo, madrina infantil, Paula Muñoz. Madrina, Ana Belén Nieto. President, José Antonio Lleó.
els actes oficials. Fallera Major, Marta Moncholí Sauquillo, acompanyat Adrià Martínez i Pérez. Fallera Major Infantil, Nerea Montañana Martínez. Presidenta Infantil, Zaina Díaz Rovira. Fallera Major, Lucía Benavent Cobo. President Agustín Benavente Peña y Guillermo Díaz Tejada. Festa de la Mare de Déu dels Sánchez del Cabanyal. Clavariesa, Amparo, Sanchís i Viejo. Falla Barriquín Pizarro de Mislata. Fallera Major Infantil, Laura Rodrigo. Presidenta Infantil, Diego Cebrián. Presidenta, Sara Fernández. President Infantil 2018, Álvaro Cuesta i Sánchez. Fallera Major 2018, Mireia Serrano i Carrasco. Vicepresident, José Francisco Trujillo i Juan. Fallera Major Infantil 2019, Irene Ramírez i Andrada. Fallera Major 2019, Carmen Cortés i García. Vicepresident, José Vicente Andrada i Cortina. Fallera Major Infantil, Ana Pellegrín y Garcés. Presidente Infantil, Toni Vicente Ruiz y Muñiz. Fallera Major, Alejandra Corredera y Fernández. Presidente, Juan Vicente Corredera y Rivera. Excelentíssima alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García i Campos, que també vol felicitar a les màximes representants de l'Horta Valenciana i mobilitzarà els paraules. Hola, molt bona vesprada, benvinguts i benvingudes totes les persones que ens acompanyeu. Enhorabona a aquesta associació i li dic al seu president, enhorabona per la iniciativa.
Estem contents i contentes de que avui celebreu este acte així, de despedida, de proclamació, de presentació ja també de la nova reina així al Castell Palau de la Quas, perquè estem en un poble de l'Horta. Jo sempre dic que me sent tan orgullosa de ser d'un poble de València i de ser de l'Horta, perquè així estem dins d'aquest àmbit que vosaltres també podien compartir segur. Compartim els valors de l'Horta, els valors de la gent que els nostres avantpassats, aquesta gent que ha treballat i que les seves característiques són les de la paciència, les del treball, les de la responsabilitat, les de l'autenticitat. Tots aquests valors, junt en el nostre cas també és de l'Horta, dels perolers, de tots aquests alfars que tenien, que també són capaços de fer d'algo tan elemental com l'aulla i el fang, de crear en utensilis i en obres d'art. Nosaltres en la Quas estem molt orgullosos i orgulloses de que els nostres avantpassats pràcticament hagin treballat l'horta i també l'art de la peroleria i l'art de la terrissa i de l'argila. Volem compartir aquests valors amb vosaltres i, a més, jo, conforme estava desenvolupant-se tota la vesprada, pensava també en la gran responsabilitat que tenim de mantenir aquestes festes, de mantenir les tradicions, de mantenir allò que és autènticament nostre, perquè les persones necessitem aquesta identitat i necessitem també sentir-nos comunitat. I estava recordant els meus passejos també per l'Horta, perquè l'he vist molt en l'Horta que tenim encara, des d'aquestes alqueries, des de l'alqueria Alta, l'alqueria del Pollastre, l'alqueria de Bayona, totes aquestes sèquies que tu parlaves també, que venen des de Manises, i així, a la vora del castell, no es veu ara, però passa la de Benàger. La de Benàger que dona sentit a lo que és el terme que va buscant també després de les sèquies d'ací, perquè així mateix estava el molí del senyor, el molí de la senyoria. Ara no es veu, però tenim ahir la roda de molí, tenim la sèquia de l'Horta. Així és que esteu en el cor, d'allà podeu celebrar també esta festa i esta identitat. Volem identificar-nos amb vosaltres, com us diem, i també volem compartir una responsabilitat de recordar aquesta autenticitat que és nostra i també de ser molt responsables al segle XXI. Així, el que estem procurant i ho hem aconseguit és també protegir l'Horta, protegir tota l'Horta que es queda, des del punt de vista paisatgístic, de cultius, des del punt de vista de que no servisca, com dius tu al teu discurs també, per a l'especulació. Tenim l'Horta històrica i tenim també tota l'Horta, que ara tenim més de 20.000 metres quadrats també, en el que estem anomenant una experiència molt bonica d'horts urbans. Horts urbans, que és un altre concepte, però que està en el cor de la nostra Horta. I aquesta Horta, en totes les partides que la configuren, des de la partida del dijous a la partida del terç, i aquests dos són els que es queden i haurem de responsable de mantenir. Tot això des del punt de vista patrimonial, paisatgístic, des de molts punts de vista de valors, i sobretot també per a que el futur del nostre poble siga capaç de disfrutar tot allò que, com diem, els salaquasers i les salaquaseres han sigut capaç de crear i de disfrutar. Així és que volem ser responsables també. I compartim també un altre tema, el tema de les festes. Les festes de l'Horta són peculiars. Nosaltres les tenim, com molts pobles també, en el que diguem la nativitat de la Mare de Déu o les Mare de Déu trobades el 8 de setembre. Són les festes com tants pobles de l'Horta, com en Xirivella, com en Alaquàs, com en la Mare del Don Alfafar, n'hi ha moltes. Aleshores celebrem també aquestes festes de l'Horta. I podem imaginar, este any estem fent un programa especial que es diu Unes festes per a la història, que precisament se recreen en el que són ara, però també en el que han sigut. Podem imaginar que tota aquesta avinguda que ve per ací, que pràcticament encararia des de Mislata, encararia totalment en les portes de les Torres de Quart. Podem pensar en la vinculació de la ciutat que abraça i que a més està voltada d'aixos pobles de l'Horta, de les sèquies i actualment no només des d'aixos valors del record també, sinó des de la immensa responsabilitat com a governants i com a ciutadans del segle XXI de mantenir aquestes partides i de mantenir l'autenticitat de les nostres arrels, per patrimoni i per valor actual. Així és que les partides de dijous, que se regava, es diu de dijous perquè regava dijous, i la del terç, perquè era un terç de la sèquia mare, era la que regava aquesta partida, dijous per el dia, terç per la quantitat d'aigua que regava, tot això al final és toponímia que es diu també les coses.
Així és que compartim i ens agrada moltíssim la vostra iniciativa de les festes, de patrimoni, de l'autenticitat i sobretot per a dir que l'Horta deuria i té que tindre moltíssim de present i sobretot molt de futur. Així és que, Paula, enhorabona per l'any que has passat, Francisca, t'augurem i te desitgem un reinat meravellós i sabeu que Alaquàs, com a poble de l'Horta, i el seu castell sempre tindrà les portes obertes per a vosaltres i per a la gent de l'Horta. Enhorabona per aquesta iniciativa i que sigui un any fantàstic. Enhorabona. Ara, per a finalitzar l'acte, cantarem tots junts l'himne regional. Una plis de multa i de
i a totes les falleres majors, retxines, presidents de falles, confraries i altres festes, per haver disfrutat d'este any representant nostres festes i tradicions. I, com no, les més sinceres felicitats als nous representants de festes germanes. I, per descomptat, a Nostra Reina de l'Horta de València 2019, Francisca, Garrote i La Torre. Que disfruteu al màxim de cada moment que vos donarà este regnat. I no oblides, Francisca, que a partir d'este moment ja comences a ser la nostra estrela, l'essència valenciana, la nostra reina i representant de la millor horta del món, l'Horta Valenciana. Visca València i visca l'Horta! Per tal de finalitzar l'acte, com a agraïment per l'assistència, s'oferirà orxat i fartons de les orxateries Equerlo Blancs i els Ariers. L'orxata i els fartons s'oferiran a Signolegre.